La consigna és clara. Els nens viuen, els casos no prescriuen. Els nens viuen, els casos no prescriuen. Tenen un mateix objectiu, que no s'arxivin els casos que s'estan revisant. La mateixa imatge s'ha repetit per tota Espanya. Així ho feien saber fa uns dies a la plaça Catalunya. Moltes d'aquestes persones porten buscant els seus familiars desapareguts des de fa gairebé més de 40 anys. Busquen respostes per poder aclarir la veritat sobre la mort de nadons que els metges certificaven com a difunts en el moment de néixer. Sobre aquesta mort només hi ha incògnites. ¿Dónde está? Queremos la verdad. La Josefa busca la seva neboda. El marido no vio a ninguno hasta que le trajeron uno ya limpio y tal, y a la hora y media le comunica una monja y un doctor que el niño había fallecido. Entonces mi hermana no lo vio, ni vivo, ni muerto, ni nosotros la familia. Se nos comunica que otro día a las 4 de la tarde teníamos una misa. ¿Cuál fue nuestra sorpresa? Que allí no estaba el bebé, el legajo, llámale como quieras, el bebé para mí porque nació, y nació vivo, y tenemos la seguridad que está vivo. La Glòria busca el seu fill. És el cas més recent, no més enllà de l'any 89. Em van dir que el meu nen havia nascut viu, però que no havien pogut reanimar-lo i havia mort. Que ningú de la família va veure aquest nen. Als 3 mesos vaig anar al registre civil a buscar el certificat de defunció. Les seves sospites van començar quan no li van donar cap document que certifiqués la defunció del seu fill. Llavors, al comprovar que no n'hi havia inscrit res al meu nom, és quan van començar i van posar la primera denúncia a l'abril del 90. Es va obrir una fossa comú on va aparèixer restes quirúrgics i es va contrastar amb l'ADN del pare i el meu i va donar negatiu. Aquells restes no pertanyien al meu fill. Acte seguit, els 4 anys següents, l'any 94, es va arxivar el cas per falta de... per no veure delicte. El jutjat no va veure delicte amb això. El 27 de gener em vaig afegir a la denúncia que vam posar a Madrid per sustracció de menors. I aquest mes d'agost m'ha vingut arxivat. El Ricardo porta més de 45 anys buscant la seva germana. La dona de fer feines de l'Hospital de Figueres, on va donar llum la seva mare, va assegurar-li que la seva filla no havia nascut morta, al contrari del que havien dit els metges. En principio está en vía de investigación. Por ahora, en mi caso, están buscando una mujer de la limpieza que fue la que le dijo a mi madre que no se creyera a las monjas que su hija estaba viva. Y bueno, aparte de eso tengo documentación falsificada, documentación de legajo de aborto. Nació viva, estuvo viva por lo menos hasta el día siguiente. Y entonces en el registro civil, que es el documento oficial, viene que fue un aborto de 6 meses y que nació muerta. O sea que está totalmente falsificado. Incluso un nombre de mi madre, o sea, mi madre se llama Carmen y le pusieron Clara. Martín Prieto. Y es mi madre porque, bueno, lo corrobora los padres de ella, que vienen en el documento, o sea, que es mi madre la que dio a luz ese día. Y viene todo falsificado. Les raons, molt diverses, però totes tenen trets comuns. Niños viven, los casos no prescriben. El cas del Gonzalo és un altre. Ell és un fill apropiat de manera il·legal. Pel que li han explicat, va néixer l'any 68. El Gonzalo va ser acollit per una família que no era la seva. Sostret de les mans de la seva mare biològica, va adonar-se que no eren els seus pares arrel d'una malaltia genètica que cap altre familiar patia. Jo consto com a fill biològic, no, perquè tots són ratlles a la part de naixement, però tampoc sóc adoptat perquè no tinc una escriptura d'adopció ni plena ni menys plena. Aleshores, no tinc ni davant la societat o davant el registre civil, no tinc ni una condició ni l'altra. I a més, clar, pues, la meva mare biològica se suposa que deu estar a algun lloc i probablement m'estigui buscant, com que no ho sé, però tenim dret a la veritat. A més, ja com és una batalla perduda, el que volem és que no torni a passar. Jo no vull que a la meva filla li pugui ocórrer això ni als seus amics, ni a cap dels que estem aquí, ni a tu, jo què sé. Ja és una... la societat té que saber això. Ha passat i ha ocorregut, cures, monges estan implicats i bueno, s'ha de saber. La Estefania és la presidenta de SOS Bebés Robados Catalunya i des de l'associació reclamen que els casos de denúncia sobre robatori de nadons es revisin i que no s'arxivin.
Que no s'arxivin, que investiguin, que facin declarar els metges, els cures, les monges, a qui sigui. Però que no pot ser que hi hagi casos que s'han obert fosses comuns, com el cas de Glòria, que no s'han trobat els cossos, com casos que tenim que s'han obert nínxols privats, particulars, que es van pagar el seu dia l'enterrament i que els nens no estiguin, o que els nens que hi ha no corresponguin amb els ADNs de la mare. No es poden arxivar aquests casos, no poden dir-me que és falta de proves. Si el cos no està on té que estar, on està aquest nen? Si les coses no estan clares, que ho busquin, que facin declarar aquest i que facin declarar aquests nens han de sortir. Però clar, contem que aquests nens poden estar a qualsevol punta d'Espanya o del món. Al cap i a la fi, obtenir respostes és el que uneix a tots aquells que busquen els seus familiars. Que son niños tienen que salir y tiene que entrar esta gente en la cárcel. Que lo que nos han hecho es muy gordo. Y juntos lo vamos a conseguir. Gracias. Yeah.